Em dic Dani Vidal i tinc moltes pors. Exactament en tinc 1.729 de pors. Sí, en tinc 7 de grosses i 3 de mitjanes. I les altres que formen la meva col·lecció de pors en petitines. I avui tinc una por com mitjana. Sí, que tot això que us expliqui de les meves pors no us interessa gens ni mica. Potser a l'acabar el podeu ajudar a tapar-la. Aquesta és la meva vella por a les alçades. Mira, Daniel. Tots en tenim de pors. No t'ha de fer vergonya, això. És normal. Com entenc. El que passa que les teves pors són massa grans i et fan patir molt. I això no és bo. Potser si les coneguessis no et farien patir tant, no et sembla? Escolta, me les vols ensenyar? Sí? Potser et podria ajudar.